El doctor Slump. Ya está así y arriba tarale. Tinqui tin tin tinqui tin, tiqui tiqui tiquete. Tinqui tin tin tinqui tin, ja seu menja tot. Podem jugar a ser que meravellós. A Mesa i el porc grunyidor, mireu-lo. Eixe sóc jo. En este lloc del món sempre estem contents. És l'hora de jugar i de fer invents. Ens divertirem amb tu i amb el doctor Slump. Un dia de festa és un dia amb amics. Riu, salta, corre, vola, és molt divertit. Humans, dibuixos i robots.